Bona tarda. Jo no sóc poetessa, no s'ha pogut mai intentar fer-ho, perquè respecto molt a la gent que té la capacitat de fer-ho. Però avui us llegiré un poema de l'Olga Xirinacs que l'ha dedicat als fills de casa nostra. El va escriure l'11 de febrer d'enguany i va dedicar a tots aquells que estan fora de casa, ja sigui a la presó o sigui a l'exili. I diu així: una vegada, no fa gaire, els fills de casa nostra van sortir a Trindade, quan encara brillava Venus al cel. No tornaven, i no van tornar, i vam saber què els passava. La gent del rei havia empresonat els nostres fills i els que els acompanyaven. Sembla que us expliqui un conte antic, i no és un conte, que és d'ara. Molta gent demana al rei que ens torni els fills cap a casa, perquè no han fet cap mal, ni abans ni ara. Fills d'altres cases han fugit enllà, per no ser presos de l'enveja amarga, ni de fosca justícia venuda i renegada. Però nosaltres enyorem els nostres i emprenem llargs viatges per una abraçada. Tot el poble alça els braços per la pau i el crit de llibertat omple carrers i places. Deia el fill: oh, envidiosos castellanos, quan mal pagáis la defensa que tuvisteis en mi espada ensanchando vuestra cerca. I Rosalía de Castro, la poeta: castellanos de Castilla, tenéis corazón de acero, almas como peñas duras y sin entrañas el pecho. Castilla debe saber que de tan grande se alaba que siempre soberbia, torpe, fue hija de almas bastardas. I allà són els fills de casa, els que pateixen presó a les castelles glaçades, com el cor dels seus botxins, com el cor del rei que els mana.